Som de l'AES al Francesc Macià de Cornellà de Llobregat i fa 2 setmanes o així va néixer la nostra assemblea, el nostre institut, perquè aquest any ens han retallat 50.000 euros de pressupost i ens han informat que ja veurem si ens mancarà molt material. Hi ha massificació a les aules, el primer batxillerat de lletres són 48 alumnes a la seva classe i no és factible perquè el professor a l'hora de la matèria comuna no pot atendre a 1 per 1 l'alumne, si té alguna mena de dubte no li podrà resoldre. Després, a l'ESO hi ha 5 classes, hi ha A, B, C, D i E i el fòrum a l'institut està a petar. Si voleu, llegim el manifest que hem fet perquè per tot això contra les retallades hem organitzat aquest dijous una ocupació al centre. Ens tancaríem allà per fer una mena de proposta, de protesta contra aquestes retallades. Us llegim el manifest. Manifesta és Assemblea d'Estudiants de Secundària de Francesc Macià. Som un grup d'estudiants reunits a les AES creades fa 4 anys contra el Pla Bolonya i reactivades actualment en contra de les retallades i la massificació de les aules. Que defensem i creiem en l'educació pública de qualitat. El dret a l'educació garantit a la nostra Constitució no ha de ser entès com un privilegi. Si volem construir un món més just i on es promegui la igualtat d'oportunitats, hem d'evitar el desmantellament de l'educació pública. Estem en contra de les retallades i, com a conseqüència d'aquestes, la massificació a les aules perquè provoquen un empitjorament de les condicions de treball dels professors i del rendiment dels alumnes. I com nosaltres som els principals perjudicats, creiem necessària la mobilització d'estudiants, famílies i professors per tal d'aconseguir les nostres reivindicacions. Per tot això hem convocat una tancada a l'Institut Francesc Macià el dia 13 i 14 d'octubre. En acabar l'horari lectiu farem activitats relacionades amb l'educació, xerrades, aules d'estudi i classes de replàs i amplificació de diverses matèries. L'educació no és una despesa, sinó una inversió. Ahir vam fer la reunió amb els pares per comunicar-los tota aquesta moguda que estem intentant fer i a més vam repartir unes autoritzacions perquè els tots ser menors no podem deixar que entrin menors sense l'autorització dels pares. Per fer aquesta ocupació comptem amb un sanitari per si passa qualsevol cosa, que no ha de passar res, però per si de cas. Comptem amb el recolzament d'uns quants professors que es quedarien amb nosaltres per la nit o una estona i amb pares voluntaris que també es volguessin quedar per una mica de controlar-nos, no de passar res, però per si de cas. També comptem amb un advocat perquè si per qualsevol cosa els Mossos ens intenten desallotjar, doncs tenir un recolzament legal. També estem intentant contactar amb el Cadi Oliveres perquè ens vingui a fer una xerrada magistral. Estem esperant la seva resposta i amb un noi d'universitat que està molt ficat en el tema d'educació perquè és xilè i no sé si sabreu de les ocupacions de les escoles a Xile i tal. I ens ha dit que podem comptar amb ell. També ens estem movent molt per comunicar-nos amb les teleràdios i de moment TV3 ens ha donat respostes, ha dit que de moment que sí, Ràdio Badalona i amb la Sexta estem allà. La directiva està en contra de tot això, però han dit que ells trucaran als Mossos, el que passa que als seus caps no sabem què passaria si trucarien o no. Els professors estan de part nostra, òbviament, i el dimecres passat vam anar a l'Assemblea d'Educació de professors i alumnes i vam rebre bastant recolzament. Llavors el que es faria, com la directiva està en contra de que ocupem l'institut, el que faria seria davant del centre, que hi ha una esplanada, la gent que volgués recolzar aquesta ocupació seria quedar-se aquella nit allà a dormir o a fer el que sigui, perquè està planificada una cacerolada a les 9 perquè ens escoltin. Volíem tallar la carretera d'Esplugues, però hem decidit que no, perquè seria fer fotre a la gent treballadora i aleshores preferim millor fer-ho de la cacerolada perquè se'ns faci escoltar. Avui hem anat en cartellà a la zona universitària de Barcelona perquè la gent s'enteri per fer difusió i per tenir més recolzament. I ja està, això és tot.
Doncs, moltíssimes gràcies als que heu vingut dels instituts. Perdó, que se m'ha oblidat dir que tenim una pàgina web creada de Google Sites, que si voleu podeu posar al cercador de Google, poseu AES Macià, .tk, i allà tenim la informació, horaris, com arribar al centre, el que té planificat i totes aquestes coses. Gràcies! Doncs moltes gràcies de nou una altra vegada. Que sapigueu que teniu tot el nostre suport, que sapigueu que estem treballant perquè quan arribeu a la universitat us trobeu una universitat una mica millor del que sembla que ha de ser, o diuen que ha de ser. I llavors, per arribar a això, volem fer... s'ha preparat un document planificant una mica unes possibles mobilitzacions que s'haurien d'acabar de debatre per aquí. I és un document amb una hipòtesi de full de ruta de mobilitzacions.